Com es diu? Caga tío, tío? Me caga tío. Me caga tío? Caga tío. I no és caga tío? No. Però tu has dit caga tío. Caga tío. L'alimenteu? Una copeta de moscatel. Com es fa això del tío? Se li posa una manteta. Caga, tio. Tío, caga turró d'aquell tambor. Cada persona canta una cançó diferent. Caga turró i pixa, vivo. Caga turró. Davallana, davallana. Ui, ui, ui. Quina cançoneta li canteu? Caga, tio. Ah, i ja està. Bueno, no, doncs ve tot l'altre, però no te la quedaré. Tu quan eres petita no feies el tío. No, perquè jo sóc de Puerto Rico. Com tu no te saps cap cançó de caga tío, li poden cantar una cançó de Bad Bunny. Jo cago sola! Tens un dels pocs tallers de tions a tota Catalunya. Jo tinc un repte, he de construir el meu propi tío. Escull el tronc que més et cridi. El tronc t'ha d'escollir com Harry Potter i les varetes? Has fet servir mai un taladro? Vale. La veritat és que m'ha tremolat, m'ha donat hasta gust. Has fet servir mai una mola? La verdad es que nunca me había preguntado eso. No. I les pestanyes que jo tinc també. Pues està... Repte aconseguit.